Passant al fece McQuay amb els dits engraissats també de figos. Havent reprès aquella tradició, havent tornat a invocar de l'equip també de figos, a canvi el gust que ven mai luz, la textura és mai ferma i la color és mai blanco. Amb aquell clau, que envia la lenghetto di la fendo e mira, e aquí. E veis aquí la trilogia del fetze gras, tres sortes de fetzes diferents. E mai d'acò hi podem ajustar un brave taglio de magret forrat al fetze. Havent tallat un magret, hi havíem ficat un biglio de fetze de dit, l'havem fet coire a baixa temperatura a cos McQuay. Sabes aquí, un bravo clapo de magret forrado al fetze gras. E el detall de mai hi ajustem un pau de cebos cocidos que preparam així per ornar aquell pulido rudo de fetze gras que farà plaer a tots. E ara anem a fer el bravo salado gascuno. Havent prestat un mesclun de salado, calcolisco de tomato i ajustant de grautus a cos per 4 persones per aquí. I metem quelques nougallos i ajustant els greixers que havem passat a la padella per tant que siguin terris. Los havem engraissat quelque part. Après, hi buttem el magrecet. El magrecet se prepara com el cambatsu. A l'opus del cambatsu, ne facem de tostos per l'aperitif i també de salades composades com aquesta. Ne metem 4 o 5 liscos per cada sieto, per aquí. Voilà, ici. Ara hi metem un col farcit a la reiala, a cos d'una recepta de les fierios. La pell del col del guit, cert d'estuc i haver engullat un biglio de fetze tudello, havent prestat un farcit, també de magret, d'aglietos, un pau de carn de tessó, i ara us engraissant lentament, fent de tallos d'un centimestre d'espès, de centimestres gascuts. Us avez comprès? E pausant el talló del col farcit al dessus de la salada amb el medalló de fetze per met.